solo piensan en la diversión, en pasar el rato, en estar en colegueo. They don't want to engage anymore. Solo van a lo suyo. Les falta empuje. Lo pondría todo a trabajar y a picar piedra para que supieran cómo son las cosas. No puedo. Creo que los adolescentes es la palabra que los define. No puedo. Vull parlar un moment d'això. Vale. Perquè, o sigui, he flipat de dir als adolescents que tots tinguin connotacions negatives i hi ha un moment que ens hem mirat perquè ha sigut com... Què? Sí. Jo crec que és més un problema en el fons de memòria, potser. I recordo un text, un d'aquests aforismes de Sòcrates que parla precisament del comportament adolescent i que és una vigència brutal, perquè parla d'això de la mala educació quan s'aixeca, o sigui que ja no s'aixequen per signe de respecte i no sé què més diu, però en el fons és això, és com que se'ns fa molt fàcil moltes vegades als adults oblidar també l'adolescent que hem sigut i de la manera que nosaltres hem també testejat una mica els límits, no? Compartir, crec que és bastant important aquí. Jo també trobo que no només l'acció de fer el voluntari, és a dir, fer el reforç escolar, el banc d'aliments, qualsevol cosa, no només l'acció, sinó després és la reflexió posterior que es fa sobre això. O sigui, amb les persones que estan per fer aquest voluntariat, realment, és el que t'enriqueix més, perquè no només, o sigui, tu tindràs un punt de vista i tu un altre sobre el que acabem de fer, saps? I això vull dir, vosaltres m'enriquireu a mi del que acabeu d'aprendre i jo us diré el que he après. O sigui, al final l'opinió dels altres i la que tu dius, vull dir, és el que et fa arribar a una reflexió conjunta o personal. Sí. És veritat, tant com entre voluntaris, com amb els participants o els infants, com amb un global, ens donés algun comú. Sí. Molt bé. I que al final el que reps, com hem dit, que no ha renomenat d'algú en el material. Exacte. Una abraçada, sí que queda molt tòpic, una abraçada, una rialla, però és que realment és el que és. Sí. Jo, per exemple, quan un nen em diu, profe, he aprovat un examen de matemàtiques, jolín, jo salto d'alegria i li dono una abraçada a aquell nen. Però clar, realment vull dir, és quan te diuen coses de com aquestes, et diuen una rialla i dius, jolín. És que el que reps no només és d'això, sinó que és un sentiment o una emoció, una sensació superestranya i difícil d'explicar i de definir, perquè no sé com dir-ho, perquè tampoc crec que és més que amor o més o diferent, però reps algun canvi molt heavy, no? Sí. Sí, no sé. Jo crec que també en això és una cosa que hauríem d'incidir si volem convèncer algú per conèixer el món del voluntariat, és que realment, o sigui, jo estic molt agraït a la vida per haver-me dut aquestes conclusions, però sí que és veritat que potser se li pot fer molt difícil d'entendre a una persona que mai ha estat en contacte això de que no rebràs res material, que no rebràs res econòmic, que el benefici que tindràs serà un altre molt diferent. Perquè m'aporto i perquè crec que puc aportar i tinc ganes d'aportar. Doncs el voluntariat per mi és un espai que pugui implicar un canvi social, educatiu, de l'àmbit que sigui, en el qual jo pugui aportar el meu granet de sorra o qualsevol altra aportació que jo cregui necessària o que cregui que puc aportar. Per mi el voluntariat és sentiment i faig voluntariat per reeducar-me constantment i està sempre en moviment.